vegada un científic que tenia un fill i una gossa, el Pau i la Laika. Una vegada va construir un teletransportador. Jo tinc la meva màquina. Estic molt cansat. Vaig a descansar un poc. En aquest moment passaven per allí Pau i Laika. Mira, Laika, una taula de surf. Anem a entrar. Però apreten un botó i desapareixen. Al cap d'una hora arriba el pare. On estan Pau i Laika? I la màquina? Ara vaig a buscar-los amb l'altra màquina. I dit i fet, se'n va anar amb la màquina. Pau i Laika arriben a la lluna. Ala, estem en l'espai. Oh no, uns Mossos. Un monstre, ens ha dit Mossos. Ah! Tranquil·la, volem ser els teus amics. Jo em dic Pau i aquesta és Laika. Perdó, sóc un poc perua. Em podeu ajudar a fer la meva casa? Dona, clar que sí. Tots se n'anaren a casa de Monstruà. De sobte, el científic aparegué. Ui, on estic? És mon pare! És Pau i sóc a la lluna. Papi! Vine, fill meu, una abraçada. Soc Monstruà, amiga del vostre fill. Val, Monstruà, t'ajudarem i després a casa tots, eh? Uns dies més tard... Per fi, ja hem acabat. Ens ha quedat molt bé la casa. Moltes gràcies per tot, amics. M'heu ajudat molt en reconstruir el meu poblat. Anem a descansar abans de que comenci el viatge. Adeu, Monstruà! Fins a un altre! Després de molts dies arriben a la Terra. Que bé, ja és primavera. Oh, quantes flors hi ha! Vaig a pilar. Què fas, pare? Ara t'ajude per a pilar les flors. Gràcies, Pau. La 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 la. De sobte arriba Monstruà. Hola, Pau, he vingut a visitar-ho. Hola, Monstruà! Per a celebrar-lo, van fer una festa. Festa! ¿M'ho pareix a mi o és un terrazo de mort? Agachemos! Ah! Esteu tots bé? Tinc una idea! Per què no anem a la lluna, que és més segura? Sí, crec que serà millor. Sí, anem ja! I així va ser com se n'anaren a la lluna i muntaren l'hotel lunar.